Pilar Blareix ha celebrat el seu primer campus de robòtica educativa destinat a nens i nenes d'entre 8 i 15 anys. Els tallers que es van realitzar durant les festes de Nadal al local de joves van permetre als participants introduir-se en la robòtica educativa a partir de la construcció i programació de robots Lego. M'ha agradat molt quan hem programat els robots i també construir-los. Actualment aquesta setmana hem après a construir diferents mòduls del robot i programar-lo. Totes les activitats estaven plantejades a partir de dinàmiques creatives i en petits grups amb l'objectiu de crear un entorn de cooperació i encaminat a superar petits reptes amb l'ajuda dels educadors. Aquesta activitat estava organitzada per Innova Educació amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vilablareig. 4,5 a 5.